Hola, em dic Forrest Gump. Vols un bombó? Jo en podia menjar com 1,5 milions. La meva mama sempre deia: la vida és com una caixa de bombons. Mai saps el que et pot tocar. Les teves sabates semblen còmodes. Estic segur que pots caminar tot el dia sense cansar-te. Tant de bo jo tingués unes com aquestes. Em fan mal els peus. Segurament les teves havien de ser còmodes, però és possible córrer tot el que surt a la pel·lícula? Hola, bona tarda. Bona tarda. Leònidas, de Telepin, com estàs? Molt bé. Per què va començar a córrer? La qüestió és, per què no? Vale, gràcies. Estic cansat. La meva mama sempre deia que cada dia hi ha miracles, però això no és un miracle. Això és possible, perquè quan corro sóc com el vent. Em referia a comprovar un càlcul.